perquè pugueu ser unes persones més felices i sense complexes, vull compartir amb vosaltres aquest, diguem-ne, mini curset per fer-nos, en una hora, tots feixistes. Bona nit! Bona nit! Aquí no es discrimina ningú, res és un impediment, perquè ser feixista és molt fàcil. Si vas contracorrent, gastes molta energia, gastes molt oxigen, i al final, per molt que lluitis, la corrent t'acaba arrossegant. No heu de tenir por d'anar en aquesta direcció. La dels feixistes, no la dels gais. En aquest país és més acceptable dir que ets gai, lesbiana, pro-abortista o musulmà que no pas dir que ets feixista. Forrest Gump deia: les dones són problemàtiques, assenyaleu-les com l'enemic, perquè elles van a la seva, elles canten, criden, s'estripen la samarreta i ensenyen les tetes. Assenyaleu-les com un perill. Digueu que odien els homes. Ells diuen que venen perquè volen feina i tenir una vida millor, però si no n'hi ha ni pels de casa, de feina. Mare! No, això sí, però això no! Però nosaltres no desapareixem. Nosaltres hi som i hem tornat per quedar-nos.